Llavors, una altra solució, per exemple, importantíssima en el sistema educatiu, és eliminar electoralismes. És a dir, hem de tenir en compte que bé el professor particular de reforç o bé hi ha els mateixos docents en els centres escolars, el que estem fent és treballar amb persones. I el que hem d'intentar és com aquestes persones cada cop es fan més grans, cada cop van creixent com a persones i, evidentment, que el sistema educatiu aquí ha de posar el seu granet de sorra, evidentment. En els últims anys s'està comparant Finlàndia amb el nostre sistema educatiu. Jo crec que aquesta comparació és equívoca. Més que equívoca és que no es pot fer aquesta comparació. Per què? Perquè tenim un país que a nivell cultural, a nivell econòmic, a nivell social, doncs és diferent al nostre. Llavors, comparar Finlàndia amb Catalunya, doncs jo crec que no té ni solta ni volta. Llavors, per què no té ni solta ni volta? Doncs perquè Finlàndia té una sèrie de característiques que el fan diferent a nosaltres. En primer lloc, la formació del professorat. Els professors a Finlàndia tenen moltes hores, moltes més hores que els professors catalans. Llavors, això que hem de fer és, primer de tot, donar més formació als professorats, tenint en compte que, en cap cas, el que estic fent és qüestionant la bona tasca docent que estan fent els nostres docents, en cap cas. Fins i tot el que hem d'intentar és formar-los, encara molt millor, i posar doncs, més recursos que previnin de l'Estat. Llavors, Finlàndia és un país en el qual l'Estat inverteix molt en educació. Per què? Doncs perquè té molt clar que aquells alumnes que ja puguin estar fent secundària, per exemple, o primària o batxillerat, és igual, tenen molt clar que aquests alumnes seran la generació del futur. Llavors, quan més inverteixi en aquests alumnes, més s'està invertint en el que és el futur del país finlandès. Llavors, per altra banda, la implicació dels pares en aquest país és increïble. O sigui, jo crec que una de les coses que ens passen per davant és la implicació dels pares amb el que és l'educació i formació dels seus fills. Llavors, allà els pares estan en contacte, si no diari o setmanal, amb el que és el seu tutor al centre escolar. Llavors, clar, és un treball conjunt, podríem dir, entre l'estructura social, l'estructura familiar, l'estructura educativa, que fa que hi hagi doncs, una millora en tot aquest sistema educatiu que és el finlandès. Llavors, repetiria, comparar-nos amb aquests països nòrdics, jo crec que no es pot fer. En tots aquests anys impartint classes particulars, sempre he confiat en el treball individual professor-alumne. Sí que és veritat que a vegades pots tenir un professor particular pot tenir un parell o tres d'alumnes, sempre que siguin, evidentment, de la mateixa matèria i nivell. Però sí que és veritat que el treball individual, repetiria que és el millor per tal d'aconseguir els objectius que pretenem com a professors particulars de reforç. Evidentment que també depèn del treball que vulguem fer amb aquest alumne, perquè clar, si el que es tracta és de preparar-lo per una determinada matèria o examen, doncs el treball individual serà el que millor el podrà preparar. Tot i que a vegades hi ha matèries que el que fan és necessitar no un alumne, sinó el treball de diversos alumnes. Llavors estaríem parlant del que seria un projecte cooperatiu amb aquests alumnes i un treball conjunt, que, repeteixo, per segons quines matèries vulguem preparar, doncs evidentment el treball cooperatiu serà el que millors resultats portarà. Avui dia el que necessiten els alumnes és diverses coses. En primer lloc, saber planificar-se la feina. Perquè clar, hem de tenir en compte que hi ha unes matèries que requeriran doncs, entregar uns determinats dossiers, altres matèries que hi haurà exàmens que els alumnes hauran de superar. I sí que és veritat que si partim d'una bona planificació i organització del treball, aquests resultats que pretenem doncs, seran cada cop més positius. Llavors, un dels problemes a vegades que tenen els alumnes és que davant un examen o davant d'una determinada feina que han d'entregar no saben com començar a posar-se a fer la feina o no saben com posar-se i a estudiar. Llavors, sí que és veritat que cada cop és més important que els alumnes tinguin eines i recursos, com per exemple com les tècniques d'estudi, que el que fan és possibilitar als alumnes aquestes característiques que estic parlant, el fet de saber-se organitzar la feina, saber-se planificar, saber l'important d'un determinat text, el fet de saber resumir un text, fer un esquema, són tècniques que no els ajudaran únicament en la seva etapa escolar, sinó crec que els ajudaran en tota la seva vida. Perquè, clar, a vegades el que estem fent és formar alumnes, però hem de tenir en compte que el que estem fent és també formar persones, ja siguin joves o més grans. I això, en el que és el desenvolupament de la persona, jo crec que és totalment positiu. En el llibre es comenta que hi ha una tècnica, que és la que jo anomeno la tècnica del buit, que a partir d'un estudi, que és l'estudi que he portat fent doncs, tots aquests anys impartint classes particulars de reforç, el que em ve a dir aquesta tècnica és que avui dia els alumnes, o molts alumnes, el que intenten és aconseguir l'aprovat, és a dir, el famós 5. Llavors, què passa? Si aquest alumne el que pretén només és arribar al 5, el que pot passar és que tingui un suspès. Llavors, el que hem d'intentar
és, en aquest alumne, dir-li que el seu objectiu ha de ser un 8. Del 0 al 10, busquem el 8. Per què? Doncs perquè si li diem a l'alumne que el que ha de fer és aconseguir un 10, evidentment per ell serà impossible. O per la majoria d'alumnes serà impossible. Per tant, ja abans de fer l'examen o abans de preparar-se l'examen, els hem de motivar dient-los que l'objectiu serà el 8. Per què? Perquè el 8 és una xifra assolible i que crec que amb esforç i dedicació el podran aconseguir. Llavors, repeteixo, buscar el 5 pot comportar suspendre, buscar el 8 pot fer que no únicament aprovi l'alumne, sinó que realment s'aconsegueixi aquest rendiment que estem buscant. El llibre, en principi, no va dirigit a un públic determinat, sinó que va dirigit a pares, professors, alumnes... És a dir, que és un llibre obert a tothom. Amb aquest objectiu el vaig escriure i amb aquest objectiu també el que intento és recomanar aquest llibre, no? Perquè, evidentment, és la meva experiència, perquè en el llibre s'explica el que és la meva autobiografia, impartint classes particulars de reforç, però és un llibre per disfrutar-lo, per llegir-lo, per aprendre, per recordar aquella etapa estudiantil que tothom van viure, perquè, evidentment, si hi ha coses que tothom fa a la vida és formar-se i educar-se, o hem d'intentar tenir alumnes formats i educats. M'agradaria acabar amb una frase, que és la frase amb la qual acabo el llibre, i està la contraportada del mateix, i diu el següent: una societat educada i formada constitueix la millor garantia pel seu progrés. És una frase que crec molt adequada per aquest temps de crisi econòmica, perquè a vegades només es parla de crisi econòmica, però hem de tenir en compte que estem vivint una situació de crisi educativa també, de crisi de valors, de moltes crisis. Per tant, jo crec que aquesta frase crec que pot ser adequada per aquest temps.